¿Y qué vas a ver con la cabeza robótica? Mencharme el mon. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Roben dos caixers automàtics a Palma de Gandia. Gandia i Llíria, seus dels dos grups de la fase d'ascens a Le Plata. El veïnat de Palma de Gandia ha despertat avui sorprès pel robatori de dos caixers automàtics a la localitat. Pel que sembla, el succés s'ha produït entre les 3 i les 5 de la matinada i els veïns i veïnes dels voltants no han escoltat cap soroll. Jo visc prop i m'he enterat ara quan ha baixat a cavall que tenia que anar a un recao. Els caixers se situaven en l'avinguda de la Constitució, en un dels seus punts més concorreguts. La carretera travessa esta zona i existeixen cases pegades a esta entitat bancària. El caixer està ubicat a la carretera que travessa el poble, és una carretera central, vull dir que hi ha vivendes als costats i evidentment és un lloc visible. Per ara es desconeix més informació del robatori. Tot apunta que s'ha produït amb el mateix modus operandi utilitzat als robatoris de fa unes setmanes a municipis com Xèrica, Favara o Llosa de Ranes. Pues tot apunta això, que sobre les 3 i les 5 del matí hi ha hagut un estiró en un camionet d'una pluma. Els caixers estaven cara a la carretera, sense tapar-se. L'Ajuntament de Gandia, de la mà de l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto, i del regidor d'Esports, Jesús Naveiro, ha presentat en el pavelló municipal del poliesportiu el pla Resol Millorem les instal·lacions esportives baix la marca Avant Gandia. Aquest pla, que compta amb 4,3 milions d'euros d'inversió, centra els seus esforços en la millora i el manteniment de les instal·lacions esportives municipals i inclou també la construcció de nous espais esportius. Dins del pla Resol entren les 15 inversions ja iniciades, entre les quals destaquen els 900.000 euros de la creació d'un dels millors skateparks de la Comunitat Valenciana, la contracta de l'empresa de manteniment per 413.000 euros, la quantitat de les quals duplica l'anterior contracta, o les millores del centre esportiu del Grau, del Fort Llopis o del camp del béisbol de la platja de Gandia. Però més enllà del ja iniciat o fet, també cal destacar el que està per arribar. La major inversió arribarà per al pavelló municipal del poliesportiu de Gandia amb 1,8 milions d'euros, el canvi de gespa del Guillermo Lague amb 370.000 euros o els 180.000 euros de la reforma del pavelló d'alterofília. José Manuel Prieto ha aprofitat la roda de premsa per anunciar també la redacció del projecte del canvi de tartan de la pista d'atletisme Toni Herrera. Una inversió milionària que, tal com ha explicat l'alcalde, necessitarà la complicitat d'altres administracions superiors. Finalment, Prieto també ha volgut fer menció de que estan molt prop d'anunciar qui serà el nou cap del servei d'esports, càrrec que segueix sense ocupar ningú, des de la jubilació de Toni Deusa. Avui presentem este pla Resol, tot un pla estratègic de millora i de manteniment d'instal·lacions esportives municipals de la nostra ciutat a diversos anys, que inclou també la construcció de nous espais esportius, però que incideix en el més important, que tan rellevant és construir instal·lacions noves com anar mantenint les que ja tenim. El transport en autobús de la Marina Gandiense podria tornar a passar per la primera línia de platja. Almenys així es desprèn de la resposta que donava en el plenari d'ahir l'alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto, a les preguntes del representant de Vox en el consistori, Manuel Millet. Assegurava l'alcalde que està obert al debat i que este recorregut per primera línia es podria recuperar dins de la nova contracta del transport públic. Hi ha alguna iniciativa per a restablir, encara que sigui de manera parcial, la circulació per primera línia de platja? Bueno, anem a veure. Nosaltres no som inflexibles a ninguna proposta. El que sí que estem fent és, com vostè sap, impulsant una nova concessió de transport públic, i ahir haurem d'abordar un debat que a mi sí que me sembla necessari, d'un transport públic sostenible, un transport públic menys contaminant, un transport públic amb menys emissions de CO2 i que vertebre molt millor i molt més eficaçment del que ho està fent tots els barris de la ciutat i tots els serveis essencials.
a mi me semblaria una bona idea que ferem una reflexió sobre tornar el transport públic a primera línia de la platja, perquè això dona una accessibilitat millor. Sempre és gratificant que les reconeguen a un el seu treball. Ahir a Oliva i Rafael Cofer es van viure dos moments molt emotius. Amb aquests aplaudiments s'acomiadava el poble de Rafael Cofer, el qui ha sigut el seu metge durant 41 anys, que ahir es jubilava José Mateo. El doctor va rebre a més un quadre com a regal i tanta és l'estima que se li té a Rafael Cofer que l'Ajuntament està pensant a posar el seu nom a la plaça on està situat el consultori mèdic. No va ser l'únic homenatge per jubilació que es va viure ahir a la Safor. A Oliva s'acomiadava l'oficial de la policia local, Miguel Vicente Lorca. Aquest era el moment en el qual era rebut pels seus companys i representants del consistori Oliver entre aplaudiments. Un acte carregat d'emocions i records després de 38 anys de servei a la ciutat. L'oficial no va poder contindre les llàgrimes i va expressar el seu agraïment a tots els que li han acompanyat aquests anys, des de la seva família fins als seus companys de patrulla. Frutas Amador patrocina els esports. La Federació Espanyola de Bàsquet ha confirmat la informació que adelantava la redacció d'esports de Ràdio Gandia Ser i Telesafor. Gandia, junta Llíria, seran la seu de la fase d'ascens a la Lliga Le Plata del proper 9 al 12 de maig. Gandia, així, dos anys després, torna a organitzar una fase d'ascens on el primer i Units pel Bàsquet Gandia intentarà buscar aconseguir estar la pròxima temporada en la Lliga Le Plata. Per aconseguir això haurà de superar equips com el Mataró, el Jaén o el que guanyi l'eliminatòria de la Conferència A en l'encontre entre el Logroño i el Tormes de Salamanca. Una notícia important per al Units pel Bàsquet Gandia, que veu d'esta forma com la Federació Espanyola de Bàsquet torna a premiar al club Gandia després de les grans fases organitzades anys arrere. Esperem que en esta edició i en esta ocasió siga la definitiva per a veure l'Units pel Bàsquet Gandia, esta vegada sí, a la Lliga Le Plata. Frutas Amador patrocina els esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.